El dilluns de Reis ha tornat a omplir el centre d'Igualada amb més de 300 expositors i paradistes durant la Fira de Reis, la més antiga de la ciutat. La fira ha mantingut el format dels últims anys amb els paradistes i firaires situats al Passeig Verdaguer i la secció d'antiquaris i col·leccionistes ubicada a la plaça de Cal Font. La Fira d'Igualada ha estat l'entitat encarregada d'organitzar l'esdeveniment, que ha ocupat una extensió de més de 12.000 metres quadrats, amb parades de planters, principalment, però també d'artesania, alimentació i venda ambulant. La ciutat d'Igualada s'ha convertit un any més, durant el Matí de Reis, en un punt de trobada de pagesos i agricultors de la zona que s'han pogut abastir dels planters d'arbres que necessitaran durant tot l'any. La Fira de Reis té el seu origen l'any 1373, quan Pere III, el cerimoniós, va concedir a Igualada el privilegi de celebrar una fira.